Després del darrer debat d'aquest mandat sobre l'estat de la ciutat, l'alcaldessa de Palma, Aina Calvo, ha dit que haurà d'aplicar més mesures d'austeritat per fer front a la crisi i fins i tot redissenyar l'estructura del consistori, fusionant empreses públiques i eliminant duplicitats, tot per garantir els serveis bàsics. En una entrevista a Televisió de Mallorca, Calvo reconeix que les aportacions a la llei de capitalitat els permetran sobreviure. A més, considera imprescindible que els accessos al futur Palau de Congressos de Palma es facin per poder garantir-ne un bon funcionament. Reconeix que les empreses privades es resisteixen a agafar el relleu al grup Barceló per acabar les obres del Palau fins que aquest no hagi resolt els seus problemes legals. Aquells que ens acusen al Partit Socialista d'ignorar la crisi, aquells que diuen que el Partit Socialista mirava cap a un altre costat, mentre això suposadament succeïa, en aquesta terra el Partit Popular ficava mà a la caixa. I això la ciutadania ho sap. És que la inestabilitat d'aquest consistori no és una inestabilitat que vengui d'un govern en minoria, només. És que la inestabilitat d'aquest consistori té molt a veure amb una alternativa de govern que argumenta, i ho puc entendre, la seva soberana majoria i ha hagut de canviar consecutivament de portaveus. Continuarem fent molta feina que no necessita d'aquest recolzament en el plenari. I serem molt respectuosos, absolutament, amb els acords de ple, amb la legalitat vigent. Jo no m'imagino un palau de congressos ple de congressistes, de persones que ens venen a visitar i a reflexionar i a saber i utilitzar aquest equipament travessant una autopista. Per nosaltres, la clau està en intentar pacificar el trànsit i a intentar desviar aquest trànsit, evitar que tot aquest flux d'entrada a la ciutat hagi d'entrar necessàriament i hagi de passar per el passeig marítim. Hem aplicat mesures d'austeritat i n'haurem de prendre més decisions en aquest sentit. Millor si les prenem entre totes les formacions polítiques. Fins i tot haurem de plantejar-nos un dibuix diferent del propi Ajuntament. Però això sí que és imprescindible que ho facem amb el consens de tots els grups polítics.